tarda a tothom, benvinguts en aquest 8è capítol de Minecraft per a profes. Anem avançant i ens queden pocs biomes per visitar. Avui els acabarem tots, si no m'he descomptat, que també podria ser. I vaja, la idea d'avui és visitar la jungla, que és un dels biomes que ens queda, tot i que en el mapa aquest que ens vam fer doncs, ho acabem de posar. Vull dir, la teníem relativament a prop de la nostra base. Crec recordar, ara mateix no el veig per aquí, però vaja, si no ja el buscarem, cap problema. I he estat entre capítols mirant una mica el mapa aquest que teníem, buscant diferents zones, perquè, si us hi fixeu, un dels que ens queda per veure, que són una espècie d'altiplans, més a plató, en diu el joc, doncs està bastant lluny, la veritat. I l'altre bioma que hem d'anar a veure, que és el de Ice Pikes, es diu, sí, com de pics gelats, una espècie d'estalactites de gel que hi ha, encara les veurem també, doncs estan relativament allunyats. Aleshores, aprofito per explicar-vos una cosa d'aquest voxel map, que crec que us pot ser molt útil, com us comentava, és dels primers mods que explicarem a instal·lar a la sèrie Minecraft Tècnic, perquè crec que és molt útil per vosaltres, sobretot, que molt possiblement no tindreu molt temps per dedicar a experimentar el joc, a provar-lo, etc. Doncs tenir una eina com aquesta que us permetrà no només saber on sou i desplaçar-vos visualment pels diferents biomes, sinó que us permet fer una cosa molt interessant, crec que a l'últim capítol ho vaig comentar, sí, que és ressaltar un punt en concret per veure la direcció, en aquest cas eliminem el highlight, crear punts de referència, com també us vaig comentar, aquí jo ho he fet amb els llocs que m'interessa doncs, visitar en aquest capítol, però sobretot una altra cosa molt interessant que us permet fer, anem a recollir primer les nostres coses abans de fer-ho, recollim el llit, que això sí que no ho vull perdre, traiem aquestes dues torxes d'aquí, que ja no seran necessàries, i nosaltres ara el que faríem és agafar, mirar en les coordenades del joc, doncs veure cap a quina direcció hem d'anar, tot i que sapiguem en el mapa doncs, més o menys on està cada cosa. Però en aquest cas, gràcies a aquest mod, el que podem fer és amb el botó dret situar-nos en una zona. Només funciona en zones que ja haguem destapat del mapa o que estiguin en els marges, diguem-ne, de la zona que hem explorat. Per això jo he fet el desplaçament previ doncs, per poder-ho fer ara en directe. I el que podem fer és acostar-nos, per exemple, a aquesta illa d'aquí i amb el botó dret fer Teleport to. Si jo clico a Teleport to, veieu que la figura del meu jugador apareix ja en aquesta illa i quan li doni a fet, pam! Ara el món està regenerant aquesta zona, el Minecraft fa això quan nosaltres ens desplacem ràpidament a una zona, genera de nou aquests quadres, ja veieu que a mesura que vaig girant doncs es va generant el món, i el que he fet ha sigut desplaçar-me un munt de blocs, molts en aquest cas, de forma automàtica i sense haver de viatjar. Evidentment això li treu una certa gràcia al joc des del punt de vista de supervivència i des del punt de vista d'exploració, etc. Però per projectes educatius, per aprendre el joc, per controlar una mica les diferents zones sobre les que volem fer activitats, etc. és molt útil i ens permet no només anar volant entre una zona i l'altra amb el mode creatiu, sinó que amb aquest mode de teleport doncs, podem guanyar moltíssim temps. Si jo ara mateix, per exemple, doncs, m'hagués oblidat alguna cosa en la zona en la que estàvem, com que havia marcat el waypoint amb la fi del capítol anterior, simplement doncs, podria fer un altre cop teleport, botó dret, i tornaria a aparèixer... que he tirat el pic. I tornaria a aparèixer, bé, ara de moment he aparegut a sota d'una espècie d'escletxa que hi ha aquí, desplacem una mica al costat, i ja tornem a estar, si ens movem una mica ja ho veureu, que aquesta era exactament la zona en la que jo havia posat les meves coses. Per tant, molt útil tenir-ho en compte. Això amb el joc normal es pot fer també, el que passa és que s'ha de fer mitjançant instruccions, és a dir, jo sé, per exemple, doncs si situo el cursor aquí sobre, sé que les coordenades, com veieu a dalt a l'esquerra, són x796, z1501, sabent aquestes coordenades puc fer un desplaçament via comandaments. De fet, ens apareixen a la pantalla del xat, que és on podem escriure instruccions, el que s'accedeix amb la lletra T, ara mateix ja estic dintre, però si cliqueu T doncs apareix, i nosaltres escrivim res, això purament ja en tornarem a parlar tranquil·lament al Minecraft Tècnic, però com que ho estem fent servir ho comento, no? Si escrivim antibarra TP i posem les coordenades que toquin, doncs el joc automàticament farà la mateixa funció que fa el voxel map desplaçant-nos pel mapa de forma automàtica.
I bé, sense més dilació, que passa el temps volant, ens tornem a desplaçar en aquesta zona a fi i bé de poder explorar el bioma de mesa que tenim aquí al costat. M'he situat aquí una mica a distància perquè veieu com llueix a una certa distància, però vaja, ara ens hi acostarem directament en allà. Veieu que no necessito fer una barca, puc saltar directament entre la illa i la zona aquesta, el que, reitero, altera una mica el gameplay del joc, les mecàniques del joc, però ens permet fer un salt important en quant a velocitat i desplaçament. Deixeu-me que tregui un altre cop el pack de recursos. I bé, què comentar? Com us deia, F3, veiem que estem en un bioma de mesa, que és com li diuen al Minecraft en aquest tipus de biomes. Veieu que tenim diferents blocs de colors. Per exemple, doncs jo aquí puc agafar un de cada color purament perquè els veiem. Ja veieu que tenim alguns de blancs, altres de vermells, altres de taronges. Tenim diferents opcions de colors, no? I també tenim aquest bloc d'aquí, que si us hi fixeu la textura és diferent, que també el podem recollir. No tinc espai, ja m'estranyava, dic, què està passant que no recullo els blocs? A veure què podem treure'ns de sobre ara mateix. El que hauríem de fer és fer una visita a casa, a deixar tots aquest tipus de productes a la base, però la veritat és que no ho he fet. Veureu que hi ha més colors, jo he trencat uns quants que de fet no he agafat, ja ho veig. Això és una cosa que ja esteu veient què passa, no? És a dir, si un té l'inventari ple, jo per més que passi per sobre el bloc, doncs com que aquest bloc no hi cap, doncs no puc fer-hi res. Farem una cosa, així també veieu doncs, com reaccionar davant d'aquestes situacions. De moment això ho podem tirar al terra, perquè després ho tornarem a recollir. Per tirar un element al terra simplement l'agafem amb el mouse i cliquem fora del nostre inventari. Ja he creat una taula de crafteig, vaig a crear uns quants cofres, també transformarem tota aquesta fusta, posem aquí els cofres i desplaçarem tot allò que no sigui d'aquest capítol i així doncs serà més fàcil que ens entenguem i que veieu doncs què correspon a cada cosa, no? La pala me l'emporto, aquests bolets no els vull, la neu tampoc, i el llit, mira, el llit de fet, com que segur que se'ns farà de nit, el posem ja al costat. Bé, ara que ja tenim espai, anem a recollir els blocs que estàvem trencant per aquí, una mica de cada color, perquè veieu una mica doncs, quin tipus de coses doncs, podem obtenir d'aquest bioma de mesa. No? Veureu que hi ha diferents colors, veieu que crea unes línies de color blanc, unes altres de color vermell. Tot això ens serà molt útil per obtenir materials de colors, no? Sense haver de fer servir els tints, doncs, com us deia l'últim dia, que és possible aconseguir, no? Ens anem desplaçant una mica per aquí. Crec que amb els que tenim ja ens podem fer una bona idea de què ens ofereix aquest bioma. I tots aquests blocs, la veritat és que de cara a construccions, coses creatives, doncs la veritat és que són molt, molt útils perquè ens permeten doncs, donar un toc de color al Minecraft, no? Bé, com us deia, els blocs que tenim, per exemple, es diuen terracota, d'acord? Terracota vermella, tenim terracota blanca, tenim terracota taronja, tenim terracota estàndard, sense cap tipus de color, que és aquesta d'aquí, i tenim també terracota gris clar. Veureu que hi ha altres colors, no els he posat tots, els cactus quan els situeu alguna cosa al costat ja veieu que es trenquen. Tenim altres colors que podríem trobar per aquí si seguim explorant, però la veritat és que crec que ja us feu una mica la idea de tot el que ens ofereix aquest bioma de mesa. Ara l'ideal, com us comentava, seria quedar-nos aquí una bona estona i capturar, collir més aviat tot aquest tipus de blocs que tenim a disposició. Anem a pujar cap aquí dalt, agafar una mica d'alçada en aquesta espècie de plana, perquè així doncs, tindrem una perspectiva una mica millor de què ens ofereix aquest bioma, no? Veieu que aquí dalt ha canviat de mesa a mesa plató, perquè estem en l'altiplà. Això us passarà amb alguns biomes, que veureu que el seu nom es modifica parcialment en funció de si esteu en una muntanya o en una zona més plana, etc. Ja veieu que és un bioma bastant interessant, a mi em sembla molt xulo. Em recorda bastant a biomes, en realitat, de deserts, potser no deserts de sorra, més deserts de pedra, deserts més no sé, em recorda més zones de l'oest americà. Ja veieu que hi ha diferents zones amb diferents colors i diferents coses que podrem aconseguir. I aquesta terracota després també la podrem transformar en un altre bloc. De moment no ho explicarem, no vull complicar més la troca, però vaja, és quelcom que us serà molt útil per construir
construir i per fer diferents tipus de materials. Bé, crec que res més de la mesa. Sí, algo important. Hi ha una espècie d'estructures de mines abandonades, que se'n diuen, que també es generen en aquest bioma de mesa. Es generen sota terra amagades, algun dia d'aquests ho veurem, però també es generen en aquesta mesa. És possible que arribeu a alguna mesa d'aquestes i veieu un forat d'aquests, un tros com de fusta, com unes mines antigues. Estaria molt bé trobar-ho, però la veritat és que aquí no en veig cap. I veureu que és una altra de les estructures. Quan parlem de les estructures del Minecraft, doncs ja veureu que també és un lloc molt interessant per aconseguir coses. Aquest bloc de terra d'aquí és un bloc de terra diferent. Veieu, si jo li faig espai en el meu inventari, per exemple, tinc un bloc de terra seca. D'acord? Aquesta terra seca no tinc el terra de la normal, sí que en tinc. Veieu que és una miqueta diferent, el color és una terra que també ens permetrà fer diferents textures i diferents combinacions de blocs força interessants. Bé, com que veig que aquí no tindrem sort de trobar un mineshaft, una mina abandonada d'aquestes ara mateix, el que farem és desplaçar-nos. Veieu que aquí no hi ha animals, no hi acostuma a spawnejar res en les meses. Veureu que tampoc hi ha massa res més que uns arbres allà dalt perduts que possiblement estan sobre la terra. És un bioma peculiar, però també interessant. I bé, com deia, ara el que faríem és buscar la millor forma, no? En aquest cas, agafar la barca, creuar fins aquí, per desplaçar-nos fins en aquesta zona d'aquí, on tenim aquest bioma d'Ice Pikes. Realment, són aquesta espècie d'estructures de gel que ara veurem. Ens desplaçarem una miqueta abans, no gaire, però una miqueta abans, purament per veure una mica també des de lluny aquest nou bioma. Anem a aparèixer en un bioma de neu que es diu Ice Mountains, perquè en realitat estem en una zona que si us acosteu a l'aigua veureu que és gel. Veureu que aquí tenim un bloc de gel que sota té aigua, però que en realitat és gel. I aquí davant tenim el que dèiem d'aquesta espècie d'estructures que ens permetran veure aquest nou bioma de gel, en el que també veureu que no hi ha masses coses interessants en quant a blocs o en quant a animals o estructures, però tenim aquests blocs de gel que ara mateix no podem aconseguir perquè no tenim cap pic amb toc de seda, però que podríem aconseguir si tinguéssim un pic amb toc de seda i ens els podríem emportar per fer diferents coses, entre ells gel compacte, etc, que ens servirà també per construir. Ara mateix, si el trenco, simplement es destrueix. No sé si havíem vist lava encara en aquesta sèrie, allò d'allà és la lava, no us hi acosteu, la lava crema i mata i a més podeu perdre tot el que porteu a sobre fàcilment, així que no us hi acosteu gaire. Ara al principi, sobretot, que no necessiteu per res i la lava més val que es quedi a una certa distància. No? Veieu que són biomes bastant repetitius en aquest cas, no hi ha massa varietat de colors, ni de textures, ni res. Simplement tenim aquestes zones amb neu, gelades. Això estava buscant jo. Mireu què tenim aquí. Aquest compte perquè és agressiu en principi, si no recordo malament. Jo m'agafo l'espasa per si un cas. M'atacaràs? Oi que sí que m'atacaràs? Perquè a més té cries. És un os polar, ja veieu que sí. I a més és bastant ràpid, però vaja, és dels pocs animals del Minecraft que ens ataca. Això són els ossos polars. Aquest no sé si és perquè té la cria. La veritat que els ossos polars són nous i molt difícils de trobar. Si m'espero aquí ja veureu que m'atacarà. Ja hem vist un altre animal del Minecraft. Així, què passa amb tu, home? Evidentment també el podem matar, com qualsevol altre dels animals del joc. Ara mateix, donat que són bastant escassos, com a la vida real, no ho faré. El que farem és tornar cap a casa, en aquest cas també per la via ràpida, és a dir, busquem la nostra base inicial, que estan aquí, faig botó dret, teletransportar-me i tornarem a casa. Ja esteu veient si haguéssim de fer tot això a peu, com ho fem a la comarca, en aquesta sèrie alternativa al canal, en la que tot és totalment realista, sense cap tipus de truc ni d'ajuda extra. El que sí que passa és que com que han passat pocs dies encara no ens creix tota la vegetació, etc. Però vaja, escolteu, no tenim pressa, a poc ho anirem ensenyant tot. Allò allà és una ovella o és un gos? Són gossos. Són gossos, perfecte. Quan tinguem ossos els anirem a buscar. Anem a tornar cap a casa. Farem Aquesta casa, la veritat és que cada vegada que veig això, jo que estic acostumat a construir bastant en el Minecraft, em fa una miqueta de cosa, però escolta'm, a poc ja l'anirem millorant. Tenim algunes coses per cuinar, perfecte. Per tant, el que farem és en aquest forn d'aquí, posarem això d'aquí, perfecte. De fet, el que hauríem de fer aquí és fer uns quants forns més, perquè treballar amb un sol forn amb el Minecraft és una mica
mica lent. Com que tenim pedra de sobres, doncs fem un forn. Recordeu que si aguanteu amb el botó esquerre us diposita els ítems de forma repartida. Perfecte, així que tinc 2 forns més, un el posarem aquí, l'altre el posarem a sobre, mourem això d'aquí, potser que em faci una destral, jo ja aquesta taula de crafteig, la que teníem a casa de moment la posarem aquí. Anem a fer la destral ja, agafo un 2 d'això, pam, 4, pam, una destral. Pics només en tinc un, perquè l'altre està molt fet malbé, així que farem un altre pic, que el necessitarem segur, i de moment de la resta crec que anem sobrats. Ara mateix tenim aquests forns aquí, posem el pollastre aquí i posem la carn d'ovella aquí. En aquest cas aquí estem fent servir carbó, però crec que ja ho havia comentat, igualment ho reitero, si jo agafo fusta i la poso aquí, doncs també la puc fer servir de combustible, de fet ho puc fer amb qualsevol cosa de fusta. Inclús amb aquesta espasa, que ja no vull perquè ja tinc la de pedra, doncs també puc fer servir-la com a combustible, tot i que no dura el mateix. Veieu, una espasa que un bloc de fusta que ni que un de carbó, no? Què més tenim per coure? Ah, sí, el cactus. Mira, el que us comentava dels cactus, també perquè aneu veient com es fan els tins. Si jo poso el cactus a bullir, totes aquestes receptes, evidentment, estan totes en el llibre de crafteig. No penseu que és que s'hagin de saber de memòria i més al principi, si és que realment són útils. Però ja veieu que tinc verd de cactus, no? En verd de cactus és un tin. Ara mateix jo doncs, deixaré la meitat d'aquests cactus coent-se per tenir més tint d'aquest, que segur que el farem servir. El tint verd és bastant xulo. Tenim menjar de sobres, per tant deixem el pollastre aquí, ens emportem la carn d'ovella, el nostre llit, aquest bistec cru el podem posar també a coure, tenim la nostra taula de crafteig, les nostres eines, el nostre espàs i les nostres torxes. Perfecte. És de nit, així que anem a passar la nit en aquest llit que tenim en aquesta casa i em sembla que ens queda poca cosa avui, poca cosa. Volia passar pel bioma de jungla, però veient que ja portem una bona estona de capítol, em sembla que deixarem el bioma de jungla pel capítol que ve. Crec que serà més fàcil així, perquè el bioma de jungla sí que és un d'aquests que té diverses coses per explicar, estructures, animals, fusta, i crec que val la pena dedicar-li un capítol sencer. Així que el que faré és despedir-me'n aquí, ja que estem a la nostra base, en aquesta superbase que salto i pom, em vaig donar amb el cap. Així que m'ajupo per despedir el capítol. I bé, ho deixem aquí i ens veiem en el proper capítol, que ja serà el 9è de la sèrie. Vinga, seguim avançant. Fins aviat.